Ei, per què no aprenem dels músics? Segona educació, amb Salva López. Hola, amics. Benvinguts de nou a Segona Educació, la vostra escola particular, una escola on apreneu dels músics i dels artistes perquè tenen molt a ensenyar. Sí, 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 molt a ensenyar. És un programa on acostumem a tenir convidats interessantíssims i avui és un d'aquells programes màgics que us sorprendrà moltíssim. Sí, senyor, perquè avui tenim unes convidades d'excepció, unes noies fantàstiques, guapíssimes totes, que es diuen Delicatessen i que cantaran en viu, a capella. I comencen amb una cançó que es diu Árbol Song, amb tots vosaltres, Delicatessen. Hojas verdes, un árbol que dé sombra, una lluvia tierna que acaricie a sus hojas. Necesito una lluvia tierna, no ácida. Necesito un aire que sea limpio, transparente, un aire que me deje ver las estrellas bellas. Necesito un planeta que sea lo que me contaron, cálido en verano, no en invierno. Necesito un árbol que tenga raíces, hojas verdes, un árbol que dé sombra. Necesito un planeta que sea lo que me contaron. Necesito un planeta y a su gente. Wow, fantàstic, les Delicatessen en rigorós directe, en viu aquí a l'estudi de Com Ràdio, a la Segona Educació. Fantàstic, què puc dir? Divertidíssim. He estat a punt de posar-me a ballar. Però, bueno, no volia xupar càmera. Molt bé, doncs us presento. Benvingudes a la Segona Educació. Maria Casellas. Soc jo. Maria Cirici. Sí. Manuela Nieto. I Esther Westermeyer. Hola. Westermeyer, no? Vale, d'acord. No faré més broma. Molt bé, en realitat tenim dos projectes aquí sobre la taula, que comparteixen alguns integrants, però començarem amb Delicatessen, que és el quartet a capella magnífica que hem de sentir. Quina passada, no?
És la màgia d'aquesta música a capella que feu, no? Home, doncs fantàstic. I que t'agradi també. O sigui, ja et dic que se'm anaven els peus, però dic, no, no, que si no, igual es desconcentro. No, però està, i, no, no. I allà darrere les finestres hi havia tècnics i gent que estaven allà tots amb un somriure així. No, és que ens agrada també la cosa així més percutiva, no? Que té aquesta cançó, que té com un ritme, que, no, que a vegades dius a capella i et pot semblar de fer una cosa més melòdica o tendir més a una cançó. Monteverdi, Mosa... Coses a veus, així. Va. I bueno, també juguem amb veus, però ens agrada la cosa... Hi havia efectes sons especials, aquí hi havia ocellets... I cosa més tot, teatral, no? Així... Bueno, si et suggereix de ballar, ja està bé. I tant, i tant. No, ja dic que se'm anaven els peus. Cosa més teatral, també, perquè aquí també hi ha una mica de teatre barrejat, no? Però bueno, no en les Delicatessen. En les Delicatessen sou un quartet a capella. Sí, però també hi ha teatre. Sí. Perquè... També hi ha teatre. Sí. O sigui, està tot lligat, eh? Està tot lligat. Quina maionesa que feu, no? Molt bé, molt bé. Bueno, expliqueu una mica d'on ve Delicatessen. D'on veniu? Delicatessen. Delicatessen, d'on ve? D'on ve el vostre projecte? És un projecte recent? Sí, sí, bastant. És bastant recent. Som, bueno, les nostres inquietuds, principals inquietuds és el teatre, perquè som actrius i som cantants. Sou quatre actrius, llavors. I cantants, sí. I cantants, actrius som... i cantants. Sí, actrius i cantants, i llavors... Cantactrius, es diria. Cantactrius. Sou cantactrius. Hi ha d'altres programes, hem tingut també cantactrius també per aquí. I bueno, això, i que volíem pues, juntar-ho tot, ens apassiona... O sigui, el que volem és expressar-nos cantant i actuant, i és el que, bueno, el medi amb el qual ens sentim bé, llavors pues, estem pues, fent... intentant fer projectes, intentant consolidar una companyia, que, bueno, que això que puguem cantar a capella amb el nostre cos, o sigui que tot surti del nostre cos, no? De les nostres veus, dels nostres sentiments actuant i del nostre moviment. Molt bé. I que nosaltres siguem allà les que creem tot, o creem tot, o no sé com es diu en català. Sí, crear, sí, tenim una cosa. Sí, sí, les limitacions de l'idioma. De vegades hi ha vocals que no saps com es diuen. Molt bé, fantàstic. Doncs jo, o sigui, és a dir, traduint, que avui tenim aquí a quatre emprenedores. Sí. Sí. Amb un projecte d'emprenedoria artística, musical, i amb un projecte. Sí, de fet sí, perquè nosaltres totes hem treballat, però molt, sovint per altra gent, o per altres companyies, o amb altres coses, i teníem ganes de fer una cosa, bueno, nostra, un projecte comú de les quatre. O sigui, de sentir la sensació de, bueno, això... poder arribar a consolidar companyia. Clar, moltes vegades esperes que et truquin, esperes que et donin aquell paper que no sé què, però vam pensar, i si fem la cosa que voldríem que ens donessin? I si la fem nosaltres? En lloc d'estar esperant a que et vingui a tu, saps? Uau, o sigui, això és la diferència entre enviar un currículum i crear la teva empresa. Que porta molta feina, però bueno. Que és també és difícil, però... També és difícil. És un marrón, no?, això de crear una companyia. Bé, crear una empresa és un marrón, perquè lloguer, contractes, tot això, no? T'has de donar d'alta... Nosaltres també, però, clar. Vosaltres també, sí? Clar, clar. Ah, si estem mirant-nos coses d'associacions, de no sé què, clar, tu has de fer-ho legal, tu no pots anar contractat per un ajuntament i clar, fer un bolo. Perquè després has de facturar, no? Has de facturar. No? Has de facturar. Clar, s'ha de buscar la fórmula legal per fer-ho. O sigui, està tot reguladíssim per ells. Ens hem d'informar amb tot això, també. Sí, més últimament. Més últimament. Què passa últimament? Res, que està més regulat encara. Avancem cap a un món reguladíssim. Molt bé. Bueno, i llavors, a veure, perquè heu cantat, aquesta cançó que heu cantat era vostra? Era d'algú altre? No, és de les Estupendams, que és un grup que per nosaltres ha sigut un referent perquè ens agrada molt l'estil de com camina la música. Bueno, que és a capella, però té allò del ritme que deia la Maria abans i... Aquella diversió, no? Sí, aquella diversió dalt de l'escenari, aquella frescura. Sí, és que una mica la Delicatessen, la nostra idea és això, jugar molt amb les cançons. Vull dir, fer arranjaments, que per cert, alguns dels que estem fent els ha fet l'Ester, i els altres... Bastants els estem fent. I els altres els estem encarregant, bueno, a músics, a compositors, que ens facin arranjaments d'alguns temes que volem treballar. Ah, sí. I la idea sempre és molt de joc, que sigui una cosa com molt fresca i... I això, i que permeti, el que dèiem de teatral, doncs això, aquesta cosa de, bueno, de que pugui ser, que sigui molt proper a la gent, també. Mm-hmm. D'apropar-ho, vaja. O sigui que subcontracteu, a més a més. Bueno. Bueno. Sense pagar, potser, no? No, ja intentem fer-ho. Sí. Sí. Intentem fer-ho bé. Bueno, és que una de les...
o sigui, per aconseguir, clar, és això que dèiem, no és fàcil muntar una companyia i fer un espectacle tampoc. Llavors, clar, d'on treus el finançament? Com pots aconseguir tot això? Aquesta és la pregunta que anava a fer, sí, sí, m'interessa. O sigui, d'on treus la pasta? Ah. Perdó. I com ho fem? Doncs això ho expliquem o no? Sí, sí, ja m'ho explico. Vinga, va. Expliqueu fins on pugueu, eh? Expliqueu fins on pugueu. Els secrets professionals no cal, eh? No cal. No, nosaltres intentem, doncs, buscar altres vies. Home, l'ideal seria que hi hagués una subvenció o alguna cosa així, però com que està, com està la cosa, doncs ara, per exemple, busquem casaments o tipus d'actes. Festes d'empresa, sí, tot allà on necessitin. Inauguracions, bueno, events, el que sigui, que ens permetin no fer el nostre projecte, però són coses que ens agrada fer, estem cantant, estem actuant, estem mirant a les persones, que això és el que ens agrada de fer, no? I de passo, doncs, anem fent... Anem fent calaix, una mica de calaix, no? Anem fent calaix pel nostre projecte, això. Allò que es diu a barraca, no? Que diuen ara. És que la idea d'això de Delicatessen també és l'any que ve arribar a fer, bueno, estrenar una obra de teatre. Ah, o sigui, si teniu un projecte, teniu un pla estratègic, teniu un pla estratègic. Sí, està tot muntat. Ostres, que guai! No sé, també, les coses estratègiques no s'han de compartir massa, perquè si no... No. Però fins on pugueu, us podeu explicar? O sigui, què passarà l'any vinent? Cap on aneu? Cap on aneu? Què veurem? Explico. El que es pugui, el que es pugui. No, de moment és això, el que estem fent és buscar repertori, buscar cançons, perquè tinguem com, bueno, bastant repertori i cançons de les que puguem tirar. Però la idea és fer un espectacle de teatre, fer una comèdia musical a capella, amb les quatre, com a actrius, i on es cantin els temes també. Wow. I ara ens hem posat en contacte amb un dramaturg perquè comenci, bueno, a fer pluja d'idees i històries de cap on pot anar, i ens hem reunit diferents vegades. Ell és el Llàtzer Garcia, que és, bueno, el director de la companyia Arcàdia, i que, bueno, que ha anat escrivint coses i està molt interessat també en el projecte, i en principi comptem amb ell per la dramatúrgia. Molt bé. Això es preveiem estrenar-ho el curs que ve. El curs que ve. Aneu per cursos. Bueno, sí. Sí. Temporada. Exacte. A partir de setembre. Temporada. Queda millor. Per què? Per què això de cursos? O sigui, teniu un vincle acadèmic? Bueno, és el mateix, no? És la nomenclatura aquesta. Les temporades comencen igual que els cursos. Sí, però no heu dit temporades, heu dit cursos. No, perquè donem classes també. Bueno, les terceres, sobretot, no? També. Molt bé. O sigui, que esteu en el món de la docència. I classes de cant, de teatre, de... Bueno, jo en particular, clar, aquí cadascuna, dono classes al poble on visc, de música, porto un cor infantil, un cor de dones... Molt i bé. Classes de piano, llenguatge musical, el que sortí. Fantàstic. Molt bé, o sigui que sou dones multitasking, multiprojecte. Multiprojecte. Mira, l'altre dia em van preguntar, escolta'm, perquè jo també faig moltes coses, i em van dir, i allò, què se n'ha fet d'allò de el que mucho abarca poco aprieta? I sabeu què vaig dir? Bueno, a veure què dieu vosaltres. No, què vas dir? Perquè a mi m'ho han dit molts de cops. Jo vaig dir, ni corto ni perezoso, vaig dir, mira, no, crec que això s'ha de canviar. Ara, avui en dia, el que mucho abarca, mucho aprende. I aprende, també. Mucho què? Mucho aprieta, has dit. No, jo crec que apretar és més difícil. És més difícil, però aprendre, o sigui, si estàs en molts projectes, al final acabes aprenent molt. Aprens molt. I, o sigui, vas molt directe i ets molt més pràctic, no? De dir, va, vinga, això és l'important, no? L'important és això, aquí vas directe al gra, o sigui, no perds. Em sembla bé. A més, saps què passa? Que avui en dia estem en un... Sobretot vosaltres, que esteu en un món així de... Ara doncs, faig un projecte i munto un projecte per aquí, un altre emprenedor... O sigui, el món dels emprenedors és un món molt de networking, no? Allò que dèiem, de xarxes, de que jo conec una persona que amb ella puc desenvolupar un projecte, i després conec una altra persona que amb ella puc desenvolupar un altre projecte, potser cap dels projectes no m'ocuparà tot el temps, per tant, puc simultanejar molts projectes alhora, i aquí és on el mucho abarca, no? I per tant, mucho aprende, perquè bueno, si estàs ficat en molts projectes... També perquè un sol projecte no et dona, això. Bàsicament. Clar, és que tothom està molt ficat en un sol projecte, que és el contracte. Allò, envies un currículum al contracte d'una empresa i ja no fas res més, no? Però, de fet, nosaltres estem treballant, per exemple, en teatre musical, ara mateix. I, paral·lelament, quan tenim temps, anem buscant i fent per quan s'acabi allò, no quedar-nos allà. Bueno, i ara què? És fantàstic. Jo crec que és un esperit meravellós, aquest que comuniqueu. Activitat a tope, emprenedoria a tope, i ficar-vos en molts projectes sense limitar-vos, no? Això, jo crec que aquest esperit falta una mica. Aquí tothom està molt acostumat a estar en una empresa allà, agafat. És que és més a nivell de creació o de fer el que tu vols, és molt més fàcil això, no? Vinga, va, que em contractin, perquè tu només has de fer... I això, clar... És un rol una mica passiu, no?
Sí, és un rol bastant passiu. I l'altre et dona moltes més satisfaccions perquè tu fas el que vols, però també has de lluitar molt pel que vols. I has de saber molt, molt difícil. Això, no? Què és el que es vol, també. O sigui, no només pensar en tu fer, sinó també que la gent que vol, què li pots aportar a la gent, què és el que tu vols, com tu ho vols expressar, no? Mm-hmm. I llavors és molt més fàcil dir, bueno, vinga... Sí, la nòmina fida més, no? Clar. No, i a vegades això que dic, que passa, que si tu treballes per un altre, realment tampoc pots a vegades expressar o fer el que tu voldries, perquè sempre estàs al servei d'una companyia o al servei de la persona que t'ha contractat. Que a vegades, clar, és això, si tu no et muntes a la teva pròpia història, no pots acabar de fer realment el que vols. Estic encantat amb la conversa, perquè és una conversa molt rica, estic explicant coses molt interessants, i jo, com veieu, ja estic fent amb la meva traducció simultània, el món de l'empresa i tal. Van passant els minuts, estic mirant rellotges i dic, moment, que van passant els minuts i vull més música, perquè cantareu més, no? Ens regalareu més música, oi? I què teniu pensat ara? Què teniu planificat? Bueno, l'hauré de treure del cap. Bé, doncs. Doncs, havíem pensat de presentar-te l'altre projecte que tenim. Ah, molt bé. Perfecte. Doncs llavors dono entrada. Molt bé. L'altre projecte és una companyia de teatre, on tres de les que esteu aquí, de les quatre, esteu allà involucrades. I és un projecte que es diu... Inspira Teatre. Inspira Teatre. Molt bé. És una bona marca, eh? Inspira. Sí, t'agrada? Sí. Perquè costa molt decidir els noms. No, sí. Jo trobo que és una marca fantàstica, perquè inspira, vull dir, d'inspiració, no? Però també és com... No? Quan inspires, no? Quan alguna cosa et sorprèn i inspires. Fantàstic. Li veig moltes connotacions positives. Molt bé. I és un projecte de teatre de quina mena? De teatre infantil. Teatre infantil musical, a més musical, a més. Sí. Molt bé. I aquí el que ara fareu, què serà? Doncs presentarem alguns temes de l'espectacle que estem rodant ara, que es diu Gong, la història de la dragona Minalí, i és un musical amb titelles per nens de 3 a 7 anys. Bueno, enfocat a aquestes edats, però vaja que... Gairebé s'ho passa bé tothom. Puc dir que l'he vist? Sí. És que l'he vist. És que l'he vist amb els meus nens i ens va encantar tots. Jo vaig sortir al·lucinat, clar. Per això jo, quan va acabar la funció, ràpidament us vaig anar a buscar, un moment, que tinc un programa de ràdio, a la Com Ràdio i tal, que es diu tal. I per què no veniu? És un espectacle fantàstic, sensacional. A més, ple de música, ple de colors, una història xula, divertida, vaja. Jo no sé si els nens ho van passar bé, però els pares jo crec que ens ho vam passar teta, no? I llavors, heu portat algunes titelles, fins i tot. Algunes titelles. Perdó, sí, que no. M'has dit abans que no ho dic bé. Els titelles, masculí. Masculí. Però plural, els titelles. Sí. Molt bé. I heu portat alguns titelles de l'obra de la dragona. Sí, podem començar cantant una cançó que de moment no surten titelles, que és la cançó que presentem com a escombriaires, i endavant, no sé. La que inicia l'espectacle. Sí, de fet, deixa'm que digui que això torna a ser un experiment. Ja fa unes setmanes vam tenir aquí a l'Aire Prat i vam fer un experiment semblant, i és que li vam posar unes bases musicals de fons i ella va cantar en viu. I ara fareu el mateix, no? Però multiplicat per 3, perquè cantareu 3 sobre unes bases musicals. Molt bé, aviam què tal sona. Va sonar molt bé el dia de l'Aire Prat. A veure, avui. Per tant, l'experiment va ser exitós. Suposo que avui també serà exitós, segur. Val. Tres, escombrar, fregar, espolsar, tot ho deixem ben net. Un, dos, tres, en un, tres i no res, veuràs com tot llueix. I sempre atent, des del vaixell pirata, alerta estem, cap brossa no s'escapa. Cantant alegres anem fent la nostra feina en un moment. Un, dos, tres, escombrar, fregar, espolsar, tot ho deixem ben net. Un, dos, tres, en un, tres i no res, veuràs com tot llueix. I ens inventem històries,
de mons imaginats i de vegades contes de fades, follets, dracs i gegants i de totes les coses que ens hem anat trobant. En surten platges, rius i muntanyes i boscos encantats, encantats. Un, dos, tres, escombra, frega, espolsa, tot ho deixem ben net. Fantàstic, ha sonat molt bé, no? Que maco n'ets. Fantàstic, quin goig, no? És fantàstic que es fa amb unes veus així com les vostres. No? Oh. Sí, sí, és que veus, amb poca cosa, vull dir, la gent que s'acaparra, sobretot els músics, jo que estic molt en el món dels músics, instrumentistes, que ens volem comprar l'amplificador més gros, ple d'efectes, no sé què, no sé quants i tal, i la bateria amb uns plats que costen una fortuna, i després dius, ja, veus tres persones que canten a capella i dius, si és que no cal comprar res, l'instrument més important i més maco... Dos pams i ja està. I la veu. Sí, l'instrument més maco i més important ja el portem de sèrie, no? La majoria, no tothom, no? En fi, doncs fantàstic. I aquesta és la cançó que dona peu, que dona entrada a l'espectacle de la dragona Mina Lee, no? Fantàstic. I, però, d'altra manera, esteu... Bueno, ja ens farem més cançons d'aquest espectacle, sí, no? Sí, sí, sí. M'interessa molt d'aquest espectacle una cosa que em passàveu preparant el programa, i en parlàveu, l'Esther, em parlava de... que és una mica la líder d'aquesta companyia, no? No t'agrada, però ja saps que en el món de les organitzacions sempre busquem qui és el líder, qui és el líder. De vegades no n'hi ha, de vegades no hi ha un líder. El líder és l'equip i és un lideratge que va traspassant-se d'una persona. Com és delicatessen. Clar, si potser no hi ha una líder. No? Però en el cas de l'espectacle de la dragona Mina Lee, m'interessava molt que em vas mencionar valors. O sigui, tu creies que hi havia uns valors que havia de transmetre aquesta obra, no? Perquè clar, no oblidem que és una obra infantil pels nens. M'interessava molt que m'expliquessis una mica com ho veies tu, quins valors, per què... Bé, doncs jo penso que el que vol transmetre l'exemple de la dragona és que, bueno, que pot ser diferent, en aquest cas és una dragona que no sap treure foc i se sent malament perquè, clar, no naixem diferents i ens sentim bé i som fantàstics, sinó que passem per una evolució fins que aprenem o reaprenem a saber estar amb aquella diferència, no? I aleshores doncs, passa per moments de vergonya, de por, de ràbia, i al final d'alegria, no? De trobar que pot fer el seu paper dins de la seva societat de dracs i dragones i que pot ajudar els altres d'aquesta manera, no? Diferent. O sigui, una mica el missatge és, sigues diferent i no t'amoïnis, no? Pot ser diferent, no tothom ha de ser igual, no? Sí, de fet tots tenim uns trets que ens diferencien, no? I si els potenciem o... Bueno... És veritat que ara estic pensant que el públic infantil, sempre s'ha dit que els nens són molt cruels. I sobretot són cruels entre ells, no? Al col·le, quan hi ha algun nen una mica diferent, tothom se li tira a sobre, no? I penso que aquesta obra pot ajudar que això no passi tant, no? Treballar la diferència, sí. Clar, molt bé. Les emocions que surten... Ara que parles d'emocions, mira, aquest programa es diu Segona Educació i sempre ens preocupa molt que no tenim una educació emocional. Ja tothom ens eduquen molt intel·lectualment, moltes mates i molta història, però emocionalment, no? Què penseu que es pot fer amb això? Creieu que el teatre és una eina? Home, sí. Clar, el teatre és perfecte. No faran... És que és molt més fàcil veure-ho en viu, no? I veure què li està passant, i veure per què està trist, i els nens ho entenen molt millor si ho tenen davant i no ho veuen a classe, a la pissarra escrit. Clar, de fet, se senten identificats. Esquemàticament. Se senten identificats tu amb la dragona. Sí, amb la Mina Lee. A vegades també amb els dracs malcarats, sí. Que se'n riuen. Sí? No? Amb tots els personatges jo crec que es poden sentir identificats. Molt bé, molt bé. Jo el dia que vaig venir-vos a veure va passar un fenomen que sempre remarco, i és que, clar, no hi éreu totes. Faltava la Maria Cirici. Jo no hi era. I llavors va venir una substituta, que jo al·lucino com en una cosa així es pot, saps, de sobte comptar amb una persona que es substitueixi per un espectacle d'una hora o una hora i mitja, on hi ha cançons, actuació, tot està molt lligat, el teatre, saps, que algú t'ha donat el peu, no sé què, tot va molt sincronitzat. Realment perquè hi ha personatges molt bons, i aleshores és fàcil. I molts assajos, també. Sí, vull dir, substituir algú que t'ha de faltar. En aquest cas, la Maria va faltar perquè està també a l'espectacle del Jerónimo Stilton. Sí, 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 sí. Que és un que està molt, bueno, és un espectacle que també està molt involucrat, el Manu Guix, que sí, és amic d'aquí de la casa, locutor
d'un programa que es diu Sí o Sí, també aquí a Com Ràdio. I què tal? Doncs sí. Què tal és el Jeronimo Stilton? Molt bé, molt sí. bé, molt bé. Ja estem ara acabant la gira catalana, acabem aquest cap de setmana, de fet, i està previst ara traduir en castellà, fer un... I llavors, continuar. Què passarà? Bueno, ja es veurà. Ja es veurà. Ja es veurà. Sí, però ha anat molt bé. De fet, avui la nit són els Butaca i estem nominats a 6 categories, o sigui que aviam, aviam què passa. Fantàstic. Ho havia de dir. No, molt, molt bé, molt bé. Estarem allà amb el pensament a veure quantes butaques us cauen. Clar. Molt bé, molt bé. Bé, teniu més cançonetes, oi? Perquè sí, a més sí. hi ha uns titelles per aquí que jo tinc ganes de veure, perquè clar, em van encantar. Fem allà. El ratolí, doncs. Oi, un ratolí molt simpàtic, sí. Doncs. Els nostres amics que senten la ràdio no el podran veure, però us recordem que aquest programa es fa en versió ràdio visible. I després podeu anar al nostre blog, que és http://comradioblogs.com/segonaeducació, i allà podran veure amb els seus propis ulls lo guapes que són aquestes noies de Delicatessen, i a més, lo guapos que són aquests titells. I a més, veuran que l'Ester és la segona vegada que tira un got d'aigua. No passa res. No passa res, Ester, no t'amoïnis. Però és que justament són quan veníem cap aquí ho hem comentat, eh? Hem dit, que no se'ns caigui l'aigua, no sé si... Dues vegades. Això, vull que sàpigues que ets molt innovador, ets una convidada molt innovadora, perquè això no havia fet mai ningú. De fet, no ningú havia passat el primer, però ningú havia tampoc somiat que algú passaria dues vegades, o sigui que fantàstic. Fantàstic, enhorabona. Ester Westermeyer, amb tots vosaltres. Bé, dit això, no sé si l'Ester tindrà. Que por, que em faci famosa per això. No sé si I ara canta. No, canta, però estaràs famosa per la veu que estàs traient i el maco que és el projecte. Ai. No pateixis. Home. Bé, llavors tenim aquí un ratolí sobre la taula. Sí. I tenim preparades les bases musicals perquè el ratolí canti, o no sé si cantaràs tu i ell o els dos, no sé què passa. El ratolí, jo i la dragona. Ah, jo canto, és veritat. Ai, que canta la dragona, et despistis, dragona, no. Maria Cirici. Avui sí que hi ets. Avui hi soc. Molt bé, un moment, que estan preparant per aquí una altra coseta. Ah, què és, el barret de la dragona? Se l'ha de posar? No, sí. No però que l'ensenyes. Sí, dona, sí, ensenya. Oh, no l'ensenyo. Mai ningú havia aconseguit fer una canasta al mig de la taula de l'estudi de Com Ràdio. Fantàstic. Estor Westermeyer. Fantàstic. Molt bé. Mira, no cal, ja l'agafaré. Jo crec que ho podríem institucionalitzar. M'ha agradat molt. Les teves innovacions ens encanten. Molt bé. Com tens la veu? Creus que ho podràs cantar? No sé. Quan un riu se li mou tot. No, ja no vull posar el mà o el got per veure. No, no facis res. Tu abraça't el ratolí, va. I no facis res més. Fem el ratolí. Vinga, va. Tenim la música preparada, sí? Endavant, doncs. Sort que és de riure. Sort que és de riure, no passa res. Va, dragona, riu amb mi una miqueta, veuràs que bé, que ens ho passarem. Sóc un ratolí, eixerit i rialler. No em preocupo mai, sóc feliç i pat lleuger. Perquè tinc un somriure als llavis i rialles grosses que em fan sentir bé. Va, dragona, que serà molt divertit si cantes una mica i rius. Ha, ha, ha. Sóc un ratolí, eixerit i rialler. Si m'escoltes bé, et diré el que has de fer per tenir sempre més un somriure als llavis i rialles grosses perquè estiguis molt content. Ha, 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 Vull anar a foto amb aquest ratolí tan bonic, eh? Que no
me'n recordo com es deia. Tenia nom, aquest ratolí? Pilong. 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 Pilong el ratolí. Pilong, que és un nom una mica així xinès, no? Sí. Pilong. Clar, que és que tot el gong és... Tot el gong, que hi ha el nom. Només el nom ja està inspirat a la Xina. No tenia clar si de Xina o Japó. Mina Li, bueno, si és bastant més xinès, no? Qui sap? És un riu, de fet, no? És un riu? Sí, és un riu que està... És veritat que existeix. Ah, sí? Sí, sí. Si no us ho he inventat buscant sonoritats xineses. No. No, penso. No. No, ho has dit amb la boca petita, Maria? Sí, és que... No sé, home, no estic segura. No, però ho diem a l'obra i és veritat, existeix clar, aquest riu. Clar, que busqueu en el mapa, a veure si surt. Molt bé. Molt bé. Aviam, tinc per aquí també que esteu preparant una... amb Inspira Teatre, esteu preparant un nou projecte. Va, clar, tinc aquí unes superemprenedores que no paren de parir projectes cap aquí, projectes cap allà, a més participen en altres projectes. I el proper projecte es diu, que després cantarem més d'aquest, no? Cantareu una coseta més. No vol dir que ja no tornarem a sentir parlar de la Mina Li, però el proper projecte es diu El cel de la Jojo, em sembla, no? Sí, és un correcte, positiu. És un títol ja... definit, definitori, definitiu? Sembla que sí. Sí. I de quina anirà aquesta obra? Doncs anirà sobre el cicle de la vida, la transformació i la mort. Oh, i també serà per nens. I també serà per nens. Està bé, un tema curiós, no? Parlar-los de la mort als nens. Sí, no? Un tema curiós parlar-ho per tothom, perquè no és que se'n parli gaire. No és que en sapiguem I com és molt. Que no parlem tant de... Per què no parlem de la mort? És com que vivim d'esquenes, no? Sí, això? Una mica un tabú. És tabú, no? Un tabú el més gran, vull dir, no? Sembla que jo crec que la gent té por que si parles d'ella vindrà, no? Sí, no? Bueno, vindrà igualment. Vindrà igualment. Sí. És com si vindrà abans, no? Vindrà a per mi, no? Molt bé. I quins valors creus que... O quins valors esteu dissenyant? Què li voleu explicar als nens? Sí, a mi m'agradaria... Sobretot, transmetre que visquis el que el cor et digui, que visquis amb el que creus, sempre respectant, evidentment, però que això s'acabarà, vull dir que no diguis ho deixaré per més endavant perquè més endavant potser no arriba. Saps què estava jo pensant ara? L'altre dia vaig estar en una xerrada i vam parlar d'una senyora que es deia Elisabeth Kubler-Ross, que jo veig que coneixeu, però clar, parlant de la mort, doncs clar, surt la tanatologia, que va ser bàsicament fundada per ella, no? Una senyora que es dedicava a acompanyar gent que anava, estava doncs, a la vora de la mort, no? I ella deia que la majoria de la gent, bueno, no, que cadascú feia unes últimes reflexions abans de morir, i que la majoria de moribunds que ella havia acompanyat, no, la majoria no, tots s'arrepentien d'una mateixa cosa, que era no haver-se arriscat més a la vida. Fixeu-se, quina lliçó, no? Clar, o sigui, has de fer el que et demana el cor, una mica això que estaves dient tu, no? I viure una mica sense por, perquè quan vius amb por, al final... Però jo em sembla que vosaltres no viviu amb por, Bueno. No, vull dir, ser tan emprenedores i tal, no us veig amb por, deixeu-me mirar-vos. La por també és una protecció, no?, per no... Bueno, sí, però és veritat que... Clar, també té el seu... El seu paper. Sí. Bueno, una cosa és la por, l'altra és la prudència. Clar. Sí. La por també vaig llegir un dia que clar, o sigui, l'estrès aquest que et genera la por, nosaltres estem pensats per quan apareix un lleó, doncs tens por i llavors et fot un subidon d'adrenalina i surts corrents i salves la vida, no? Però clar, això és per la por d'un moment, però clar. Viure amb por constantment, això no és natural. Constantment no, clar. Però hi ha molta gent que viu amb por, Sí. Sí, I per ser que estic parlant amb la Manuela ara mateix, que m'estava dient tot això, i la Manuela és una noia que clar, no estàs, ara mateix no estàs a Inspira Teatre, no. Al futur potser sí, en aquest altre projecte, qui sap, no ho sé. Però ara sí que estàs en un altre, perquè tu ets ballarina, a més. I estàs en un altre projecte que aquí coneixem bé, que és el Gris. Sí o no? Sí, sí. No sabies que jo ho sabria, això? No m'ho imaginava. Sí, perquè hi ha una altra persona molt d'aquí, que és el Manu Guix, que estava ficat aquí de director musical. També Manu, els dos Manus, sí. Els dos Manus. Quin és l'altre Manu? Ella. Tres. Manu Guix, ah, bueno, tu ets el Manu. Hi ha un altre Manuel, Hi ha un altre Manuel, sí. I què tal? Com està anant el Gris? Perquè s'ha estrenat fa relativament poc. Molt bé. Molt bé, fantàstic. Estem tots molt contents i creiem molt. Allà a la cúpula de les Arenes, un lloc superespacial. Sí. A més, l'esteu estrenant vosaltres, pràcticament, sí, no? Sí, estem estrenant, o sigui, era un lloc d'events i llavors
ho han fet teatre, han posat unes butaques, han fet un escenari molt ben fet, o sigui, que és allò que dius, bueno, no sé, i està, la veritat, que molt ben aconseguit, per dintre i tot, i bueno, això. I allà aprenent també, dient com ho fan els altres per intentar... I estan omplint, un èxit total. Estan omplint, eh? Molt bé. Ho esteu petant, eh? Què diríem? Estem petant, sí. Ho esteu petant. Fantàstic, m'alegro moltíssim. Sí. A més, és que aquesta ciutat ha guanyat un nou recinte on fer aquesta mena de coses. O no? Idees, no? Una idea per poder fer... Això, no? Que dic, que també quan, això, no? Que diem, que quan et contracten també n'aprens per tu... Sí, és un altre lloc i no només ho poden fer allà, que suposo que serà una idea per molta gent de crear un teatre així momentani i fer... És que jo al·lucino perquè clar, no és un lloc realment dissenyat arquitectònicament per tenir... No? Allò, les tramolles i els decorats i tot això, perquè és una cúpula, no? Normalment, sí, quan vas a un teatre hi ha una part molt alta darrere l'escenari que no es veu, que té 3 o 4 pisos d'alçada o més, i allà guarden tots els escenaris aquests que van, els decorats que baixen i pugen en aquestes cortines. I aquí com us ho feu? Doncs, bueno, això han fet, la infraestructura està bastant bé, han muntat dutxes, sí, de tot. Sí. I és força alt, en tot cas. És força alt. Sembla que estiguis arran de terra, o sigui, realment entres allà, el sostre és molt bonic, és preciós, o sigui... I què tal l'acústica? Perquè, clar, una obra musical com aquella, l'acústica és bona? Bé, o sigui, hi ha hagut un dissenyador de so superbo, que es diu Roc Mateu, però que és... boníssim. Has hagut de barallar amb aquest recinte, la forma sí, de la cúpula. Sí, no ho sé, perquè jo no sé molt bé aquest bueno, no estic molt, no soy muy ducha en este tema, però segur que sí, que s'ho ha currat molt i que ha sabut, i jo suposo que deu haver estat una mica difícil, però és un crac. O sigui, tenim uns tècnics que són uns cracs. Molt bé. Un aplaudiment pels tècnics. Bravo! Sí, tot depèn dels tècnics. Aquí també tenim tècnics. Sí, un aplaudiment pels nostres tècnics. Bravo, molt bé. Això també estem innovant, però és una que no ho havíem fet mai. A mi, a la segona ocasió no ho havíem aplaudit mai, però avui tenim el Pere Vives, que està allà darrere al vidre. Bravo, Pere. Sempre fa una tasca a l'ombra, però sense ell això no sonaria bé. També tenim a la Maite López, que està a les càmeres. Un aplaudiment per la Maite López. Perquè la gent que està veient el programa en format visible a través d'internet, doncs que sàpiga que hi ha dues persones aquí dedicades a que això sigui així. Una producció molt bona, a més a més. Bé, doncs, a veure, o sigui, resulta que tenim aquí a la taula 4 persones que estan en un projecte, però que a més estan participant en altres projectes, com el Jerónimo Stilton, com el Gris, vull dir, coses de molta volada. I també doncs, esteu compartint aquí un projecte nou, a més amb un pla estratègic, hem parlat abans, oi que sí, Maria? M'has sí, parlat d'un pla estratègic. Bueno, pla estratègic. A intentem futur, no? Això, finançar-nos com puguem, Maria, per intentar que tiri davant. Vosaltres heu sentit a parlar d'una cosa que es diu crowdsourcing? No. No, perdó, crowdfunding. Crowdfunding, sí, és una mica... sí, es pot entendre com una mica la salvació. Crowdfunding, què vol dir? Que la gent t'ajuda, que tens un... En comptes de tenir un mecenes, no? Que abans tenies un milionari, un marquès, un comte que creia en tu i et pagava la teva obra, no? O et comprava els quadres si eres un pintor i tal, i era el teu protector. Avui, clar, marquesos i tot això ja no n'hi ha masses, no? O sí, són una mica amagats, però sí que hi ha plataformes que podeu fer servir per presentar el vostre projecte i aconseguir que gent, com jo, com qualsevol persona que corri pel carrer, doncs cregui en el vostre projecte i vagi portant el seu granet de sorra. I llavors, entre molts, podeu arribar a tenir un bon finançament. Jo, de fet, ho havia sentit, això, però no sabia el nom que tenia, perquè conec companyies que ara, bueno, amb un projecte m'havien parlat que ells ho havien fet, però no sabia que tenia aquest nom. Després us donaré unes quantes. Sí, bueno, de fet, diré les que jo conec, perquè a més els nostres oients també els poden interessar. Hi ha una que es diu Verkami. Jo no estic amb ells, però vull dir, jo els conec, us els dic. Hi ha una altra que es diu Apadrina un artista, que a més aquests els hem tingut diverses vegades aquí al Segona Educació i ells normalment treballen amb músics. Clar, vosaltres també sou artistes, no? Perquè no, vull dir, la gent igual que... Hi ha gent que posa doncs, 10 euros, 20 euros, 300 euros, 3.000 euros perquè una banda de rock pugui enregistrar un àlbum i publicar-lo. Doncs per què no? Perquè una companyia de teatre doncs faci un espectacle com el que voleu fer vosaltres. No? Clar. Jo us deixo aquí la idea, com que home, estic parlant amb emprenedores, que sou empresàries en realitat, no? Jo us la deixo, després ja us ho passaré per escrit, no? Molt bé, continuem passant els minuts i ens anem acostant.
lamentable al final del programa, però encara ens queden uns quants i encara podem sentir una mica més de música vostra. Què cantem? Què canteu? Què voleu cantar? Què voleu cantar? Què us ve de gust cantar? Què us demana el cos? Serp. La serp? Què, la serp amb el Titella? Sí. Que l'hem portat. He portat una serp? Recordeu-vos. Tenim una serp a l'estudi de Com Ràdio? No la vaig a buscar. Oh, tenim una serp! No la llencis. Una serp. Espera, espera. Ah, però és una serp feta... Aquesta serp està feta amb unes sabatilles. Sí. Hi ha unes pilotes de ping-pong, no? Que xulo. Té nom, aquesta serp? Yang Yang, la serp Yang Yang. La Yang Yang, que raro, aquest nom. Yang Yang. Molt poc oriental. Molt poc oriental, aquesta serp Yang Yang. Ha quedat molt autèntica. Doncs què, tenim les bases preparades per aquí darrere perquè podeu cantar? Ah, digue-li. Sí. Fem un trosset. Molt bé, doncs farem un trosset. Escoltarem un trosset aquí en viu. Avanti. Si tu vas passejant tranquil per la selva del Caraquí, obre els ulls, mira de reull, sóc aquí, et xiularé molt fluix. Puc ser un animal transparent que m'amago entre la gent, però de tots sóc el més perillós, més que el llop, que el tigre o que l'os. I si ahir no vaig sopar, em poso de molt mal humor, fins que puc fer un bon berenar amb uns quants animalets del bosc. Sóc la millor, ningú em fa por, calleu que aquí mano jo. I si tu ets un menjar gustós, vés-te amagant dins del bosc. Si tu vas passejant tranquil per la selva del Caraquí, obre els ulls, mira de reull, sóc aquí, et xiularé molt fluix, molt fluix, molt fluix. Som a classe al segon Educació, amb Salva López. Molt bé, doncs acabem de veure la Maria Casellas fent aquí un solo amb una serp fabricada amb un tub i unes sabatilles. Està per casa ben xules i ben curioses. I una cua, clar, que és una cascabell, no? Sí, clar. Una serp, es diria cascabell, perquè clar, en català es diu picarol. Però es diu serp picarol? Ai, no ho sé, jo tampoc ho sé. Es diu serp picarol? No, no es diu serp picarol, jo diria que no. Cascabell, vols dir? No ho sabem. Ho buscarem, ho buscarem. Preguntarem a la lingüista, perquè tenim una lingüista aquí a Com Ràdio, que ens assessora, clar. No segur que ho sap. I ens renya, clar, quan dic coses que és molt sovint, no? Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs a veure, hem parlat una mica d'arriscar-se, de fer les coses sense por, perquè, clar, sou emprenedores, i això és una gran lliçó que ens doneu. I també hem parlat que en els projectes que feu, com a mínim els projectes de teatre infantil, tracteu de transmetre valors. Vosaltres penseu que les empreses tracten de transmetre valors en els seus productes? Potser depèn de quina, sí, no? No ho sé. Jo crec que és una cosa important quan... No sé si tant transmetre valors, però fer alguna cosa i posar-hi tot el teu... Passió? Sí, la teva passió. Perquè us anava... Bueno, perdona que la Maria... Sí. No, de fet, et referies a empreses o a altres projectes? Sí. Bueno, no, que jo crec que hi ha bastanta gent que intenta, quan fa un producte teatral o posar-hi una intenció al darrere i que hi ha una voluntat, que moltes vegades passi amb teatre infantil i sol haver una, això, la intenció de voler transmetre un valor o tenir una idea de què és el que volem dir amb allò. Que tampoc és alliçonar, ni dir, heu de pensar però, així, adoneu-vos de que això és així. No. És fer pensar, fer reflexionar, ja siguin els nens o després, si no, els adults, però cadascú que tregui la seva conclusió. No ens agradaria pas dir... heu de pensar així, si no, pues, saps, això no és la moraleja dels contes antics aquella, saps? Faula, sí. Exposar, no, que quan, jo crec que quan crees alguna cosa
i ho fas a la teva manera, com hem dit abans, que evidentment poses els teus, o sigui, intentes que això tingui els teus valors, no? Una mica, i vinga, això com ho podríem... Jo vull expressar això, perquè són els meus valors. També és una mica el segell. Sí, és quan ho fas tu el que tu vols, o el que tu et mou més, és impepinable que has de posar, no sé si això està ben dit, impepinable, però sí, els teus valors. No. Després amb la lingüista, no pateixis. Jo donaré la cara jo, sí, impepinable, però no. Doncs ara m'esteu fent pensar, clar, el teatre, a l'antiga Grècia, el teatre era una cosa com una mica terapèutica, gairebé medicinal. La gent anava allà a rebre la seva ració d'emocions, la catarsis, exacte. I ploraven i reien i després anaven a casa com... Oh. I avui en dia, això, creieu, vosaltres que esteu molt al món de teatre, creieu que això continua sent així? Això és el futbol, ara. Sí, eh? Sí, no? Bueno, depèn de què veus. Sí, jo crec que quan vas a veure un espectacle d'humor, allò que dius... No, o a vegades que et fan reflexionar molt. Bueno, a mi sí que em passa. Sí, clar, clar. El futbol? Clar, el futbol és el que mou més masses i crea més eufòries, no? Però... No, no et fa pensar massa, no? Potser. No, no fa pensar. Però sí que fa que cridis. Fa desconnectar. Insultis a l'altre, no? I aquí la gent es desfoga molt. Clar. Només cal anar al camp i veus com la gent es desfoga i com entra bueno, les seves catarsis. També et desfogues la dona que està a casa seva veient el serial i plorant, no? I, no? I, jo què sé, o anant al teatre i rient molt, o vull dir tot, no? Bueno, clar, és que estic pensant que vosaltres, a part d'emprenedores, també teniu una mica de metges, perquè clar, quan feu això, no? De generar aquestes emocions i transmetre aquests valors, clar, estic... Ja sé que l'Ester obre els ulls i està aixecant les celles molt amunt, molt amunt. Perquè no t'havies plantejat mai, no? Que els actors poguessin ser una mica metges, sí, terapeutes. Curar. Són una mica terapeutes, no? Potser no us ho heu plantejat. No us ho havia plantejat, no? Oi que no? No. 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 I us ho podríeu plantejar, no. Això de fer? Ai, és que a mi, jo no ho crec, vaja. Tu no que jo ho sigui. Sí, no ho sé, no ho sé, no. No, jo... Però sí que pots fer reflexionar una persona que no hagi pensat en un tema, que parles en una obra i digui, ah, clar, això no ho havia pensat o no ho havia vist així, això sí, però d'aquí a ser terapeutes... No, simplement també pensar en l'evasió, vull dir que a vegades sempre es diu, ah, no, és que el teatre ha de tenir com un missatge... Bueno, no, a vegades també hi ha obres que són simplement de divertiment, d'entreteniment, que també crec que han d'existir, com moltes comèdies. Clar, no sempre has d'intentar fer allà la cosa profunda. No, ni ensenyar, ni... Simplement, jo crec que el més important és connectar, que la persona se senti identificada d'alguna manera, no? Que sigui... Bueno, que com som, parlar de lo que és... Bueno, encara que sigui rient, que siguin coses que no siguin molt profundes, però que connectin i que se sentin empatia amb això que estan veient. És connectar. Jo crec que és més important que no curar. Sí, és que de fet, clar, una obra de teatre engloba, vull dir, que engloba moltes coses. I és com art, vull dir, que hi ha unes coses que potser a tu et són més properes i t'agraden més, i poden ser coses amb llenguatges com molt contemporanis, amb un altre tipus, bueno, deixant a banda el text, que sí com més de moviment, o espectacles de dansa, o hi ha gent que pot, que doncs, no, sigui... que connecta més amb coses més musicals. Vull dir, que és això, és una mica la cosa que a tu què et diu allò. Per què us ho digué? Perquè estareu flipant, no? Aquest tio s'està dient que si són terapeutes, no? Se li anen a la olla, no sap què dir. No, no, no. Hi ha un pla sempre darrere de les coses que dic. Sabeu què passa? Que últimament s'han posat molt de moda la musicoteràpia. Ah, sí. I clar, si es fa teràpia amb música, per què no es pot fer teràpia amb teatre? No? Sí que es treballa, també, però sí. És un altre tipus de... No és quan està vas molt direccionat, sí, està clar. Molt enfocat a això, allò. Clar, però vull dir que no tot és... Tenir una malaltia em prego una pastilla. No. Però és sinó més... Hi ha altres maneres de conduir o estimular la persona que ella mateixa trobi la seva, sí. El seu equilibri natural. Si no m'equivoco, és més que ho facin, que ho creïn ells, no? Els mateixos, no sé si es diuen malalts o els mateixos que volen... com curar-se, com no? Com diríem, malalts no, pacients no, pacients. Tampoc. Pacients, bueno, els depèn que volen curar-se. Que o actius, no? Perquè justament... Clar, han de fer-ho, no? És diferent veure-ho que haver-ho de fer, haver de moure tu alguna cosa teu. Perquè aquesta gent o es mou amb la música... Clar, han de fer. No és només escoltar i prendre clar, passivament, no. Sinó que han de fer coses. Clar, sí, sí. És crear-ho, crear el teatre, crear... I una altra cosa que us volia explicar, i és que últimament s'està posant de moda també en el món de les empreses... d'explicar-los, de donar-los cursos de teatre per improvisar. Sí. Els executius, no sé si tu, Maria, sí, això em sona, jo ho he vist. Sí. Bueno, no sé, sí, he vist pel·lícules i històries sí. on passava això, no? Que estan tots allà ben rígids i... Vinga, va, deixa't anar! I... Ah! O sí. Aquelles coses de perdre la por, de confiar en el grup, de, no?
Això sí, sí, sí. És una mica perquè com que en el món de l'empresa moltes vegades et veus enfrontat a situacions que no controles, clar, la gent li agafa el pànic, no? Clar. I clar, jo crec que els actors de teatre, vosaltres... Jo he estudiat una miqueta d'art dramàtic, poquet, eh? Però em va semblar duríssim. Sí, em va semblar duríssim, perquè era les primeres classes eren, vinga, ara has de fingir un atac de pànic. Sí, sí. I tu deies, jo? Estàs exposat. També hi ha una cosa amb el teatre i quan treballes, bueno, quan vas fent coses, que te n'adones que a vegades, si tens el grup, o sigui, quan tu fas, estàs assajant una cosa i et diu, tu has de fer un atac de pànic, però quan comences a confiar en la gent que tens al voltant, és que t'ho donen molt als altres. Vull dir que molt del treball que es fa és d'escolta i de fer un treball en equip. Vull dir que per això potser per les empreses és tan interessant el teatre, perquè depèn molt de la resta de gent. Clar, saps què passa? Que moltes vegades és veritat que en el món de l'empresa, jo sempre ho dic en clau de jazz, dic que el jazz és una música que necessites sobretot que estiguis escoltant i entenent què vol dir l'altre, perquè abans de tu fer el teu sol o la teva participació, has d'estar pendent però l'altre cap on m'està posant. Imagina't un músic que no escolta... Deixar-te afectar, o sigui... Sí, deixar-te afectar i no, això... És a dir, involucrar-te, sí. I en el món de l'empresa moltes vegades hi veus tios que van a saco, no? I que van al seu camí i dius, un moment, però si tu estàs en un equip, no? Estem, sí, perquè sí, no anem una mica tots junts, no? Falta una mica de sensibilitat de treball en equip, no? Escolta. Potser també perquè, clar, vosaltres penseu que esteu en un món, us anava a preguntar abans, d'on traieu l'energia? Perquè tu dius, ah, s'ha de lluitar molt i molt, no? No? Vale, d'on traieu l'energia per lluitar tant? Jo en el meu cas, a vegades dic, ah, vale, és això. Quan fas una funció i t'ho has passat tan bé i has disfrutat tant o tal, dius, ah, per això faig tot això. Clar. Saps? I ja està, i això et dona tot. És la motivació de que t'agrada el que fas. És passar-t'ho bé, de fet. Sí. Passar-t'ho bé. I compensa. O sigui, quan... Esteu parlant de passió? De passió. I d'entusiasme. De motivació. És que jo crec que en tots els àmbits, o sigui, no només en el teatre ni en l'art. O sigui, si tu tens una motivació molt gran, dona el mateix, perquè és tan fort això, no? Tant de bo tothom pogués treballar amb aquesta... sota aquests paràmetres, no?, de la passió. I també hi ha molts dies i molts caos i dius, per què estic fent això? Sí. Per què no vaig estudiar allò que em deia la meva mare? Per què no? Clar, hi ha dies que és millor no sortir del llit. Clar. Sí. Estem d'acord. Bueno, molt bé. Noia, se'ns ha acabat el temps. Ara sí que se'ns ha acabat el temps. Sí, ens quedarà temps per una última interpretació vostra, però abans jo us volia donar les gràcies per haver vingut. Maria Casellas, Maria Cirici, Esther Westermeyer, que has innovat moltíssim el programa d'avui, t'haig de felicitar, i Manuela Nieto. I res, agraïm-vos i obrir-vos les portes de Com Ràdio i de Segona Educació, que és la casa dels artistes, dels músics com vosaltres. Gràcies per convidar-nos. No, sisplau, un privilegi. I ara què fareu? Què ens cantareu? Què fareu? Algú del teatre? Algú del projecte d'Ilkatesen? Que ho teniu pensat? Fem alguna de la dragona, no? Fem la cabra o...? Fem el que vulguis. Jefa. Ai, que m'espanto, fareu la cabra. Doncs vinga, indiqueu-li al tècnic quina base us ha de posar. La 9. La base número 9. Quina és? Em sembla que faran la cabra. Això és un rap. És un rap. Endavant, us deixo amb el rap. De la música que l'ha fet la Glòria Garcés. Molt bé. Ens despedim ja. Adéu, adéu. Us deixo amb Inspira Teatre, bueno, Wong, la dragona Mina Lee amb l'Esther Westermeyer. Jo sóc la cabra de l'Everest i salto i camino tot el dia del revés. Pots pensar que estic com un llum, però sóc la cabrelela dels problemes, en faig fum. Ei, dragona, t'ensenyaré un joc perquè posis forta i puguis tirar foc. Ei, dragona, t'ensenyaré un joc perquè posis forta i puguis tirar foc. Ja t'escolto i et miro atentament. Vull saber de què va aquest invent. Obre la boqueta, tira't endavant. Aparta els peixos, ves com nedant. Obre la boqueta i tira't endavant. I amb les potes al darrere vas avançant. Ja ho intento i ho torno a intentar. Però no crec que això pugui funcionar. Relaxa, inspira, respira, sospira. Neda, cataneda, com si tienes la vida. Relaxa, inspira, una abraçada més. Neda, cataneda, no sé si m'entens. Massa que t'entenc, però jo no sóc un peix. Ja m'estic cansant i paro ara mateix. Relaxa, inspira, respira, sospira. Relaxa, inspira... Prou!